Analitzem les peculiaritats d'aquest incendi forestal. M'acompanya Eduardo Rojas, ell és degà del Col·legi d'Enginyers de Monts d'Espanya. Què tal? Com estàs, Eduardo? Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. Bona vesprada. Estabilitzat però no controlat. Ens pots explicar quina diferència hi ha entre una cosa i l'altra i quan es decideix ja o determina que un incendi està controlat? Sembla molt a una situació de salut, és a dir, si algú té una malaltia crítica o un accident físic, en primer lloc el que es tracta és estabilitzar-ho, operar-ho o no, segons el cas, i fer un tractament, i el que és ja l'extinció és equivalent a l'alta, que després de l'extinció sempre n'hi ha un seguiment perquè podria haver reviscolades. De fet, a Tenerife, que ha sigut l'incendi més important d'Espanya d'enguany, per sort, 15.000 hectàrees, no ha sigut un any tan ruïn com l'any passat, va reviscolar 3 mesos més, o 2 mesos més tard. Des d'agost, fa poques setmanes, havíem reviscolat, és a dir, inclús que es dona per extingit, hi ha el seguiment, igual que se fa a un pacient que ha tingut una operació, se'l va revisar perquè pot haver alguna reviscolada inesperada. Clar, per això aquest treball tan important de refresc que estan fent ara mateix els bombers i que ens mostrava Joan Lluís Coda, que continuen fent en aquest moment. En primer moment, les flames i sobretot la situació del vent. Un vent de 70-80 km per hora dificultaren les tasques d'extinció, però vaja, afortunadament ja a les 9 del matí s'ha donat almenys per estabilitzat. Comentava també un dels tècnics en les imatges, la vegetació està molt estressada, fa molt que no plou, això significa que els boscos estan, les nostres muntanyes estan molt seques, i això és un perill. En el mes de desembre estem tenint incendis. Sí, vivim en un territori que és molt complex, que té uns aspectes positius i negatius, si foren tots negatius seríem un desert. El positiu és que l'estiu rara vegada treu les dents, perquè tenim el mar a llevant i la corrent d'estiu és de llevant. Per tant, mentre hi ha molta humitat, serà molt pesada per les persones, sobretot quan treballen físicament, però la vegetació es manté les constants vitals. I mentre tenim vent de llevant, els incendis són relativament controlables amb un equipament que tenim en uns efectius molt bons, del millor nivell del món. Però algun dia d'estiu gira i fa el temps d'hivern, que són ponentaes. I és en aquest moment quan realment se'ns cremen les grans superfícies, junts sobretot amb tronades seques, que cada vegada tenim més. Per tant, ja dic, el nostre problema realment meteorològicament és l'hivern, perquè és molt de ponentaes. El que passa és que normalment en el trànsit d'una temporada a l'altra, a la tardor, de setembre a desembre, és el període més humit normalment. Però estem en unes condicions, primer pel canvi climàtic i pel propi clima, que això no es compleix tots els anys. Això no és Vigo, on saps que de novembre a gener no veuen el sol i plou tots els dies, o Londres, no. Així n'hi ha tardors com aquestes, molt secs, i per tant se suma la sequera de l'estiu a totes aquestes ventades que hem tingut des de principis d'octubre. I deixa la vegetació sense un gram d'humitat, perquè ha sigut una rere l'altra, és com si se banyem i se sequem el monyo, doncs el moment que està sec del tot, doncs és el que hem viscut. I, a més, tot i que hem tingut uns anys molt bons, des del 19 al 22 va ploure molt, el nord de la comunitat, que és el més plujós, no va ploure tant en aquestes contrades. Per tant, llueve sobre mojado, que es diria en castellà, i això és el factor. És a dir, és normal que ens passi. De fet, i en aquest sentit, cal dir que el canvi climàtic es dona més números a la rifa, però no és l'única causa. L'any 81, Espadà es va cremar en desembre, exactament igual, en una situació de mestral, i va córrer molts quilòmetres. És cert que els efectius no eren tan eficients com són avui, però hem tingut sempre incendis a deshora, sobretot si els mesos crítics de pluja, no sols d'hores i dies de pluja, que és el que realment fa que la vegetació se carregui. No grans tronades, a principis de setembre tinguem prou de pluges, però van ser de cop i volta. Això no recàrrega la vegetació. La vegetació necessita períodes humits i èpoques de rosades que no hem tingut enguany. No tenim aquesta humitat, aquestes rosades nocturnes o de matí, que ajuden molt a la vegetació. Oi. En efecte, Eduardo, estàs explicant-ho d'una manera estupenda. Serien les condicions que se varen donar també en l'incendi recent de Montitxelvo, que va afectar a diverses localitats de la Safor i la Vall d'Albaida, no? Dies de, en aquest cas, un vent de ponent, no? Dies molt, molt secs, encara que estem
en el mes de desembre, diguem, però com és possible que en desembre tinguem un incendi? S'han donat les condicions roïns, però també estem tenint temperatures per damunt dels 25 graus, Eduardo. Això sí que és totalment històricament anòmal. No? Sí, un dos graus més que abans, però, vamos, jo ja tinc uns quants anys i me recordo perfectament els finals dels 70 que a Nadal feien aquestes temperatures de 24, 25, 26 graus. Perquè tenim un efecte que es diu Föhn, que es descriu als Alps quan hi ha corrent sud que ve de la zona de Milán, puja cap a Baviera i baixa a Múnich, i tenen en febrer 20 graus, que també sembla una barbaritat, però això ha passat sempre. El que hem d'analitzar és un poc... Tenim una climatologia complexa, perquè no plou quan tindria que ploure, que és quan fa més calor, que és el que fa en el resto del món, però al Mediterrani no, i a més una orografia complicada. I davant d'això, pues, dir, ara en canvi climàtic tenim més números de la rifa, també. Però el clima no podem canviar, l'orografia no la podem canviar. On podem actuar per evitar això? Estem parlant de 300 incendis a l'any en la comunitat per 5 milions d'habitants i tot el que passa per el nostre territori amunt i avall, dels quals un terç són llamps, que no podem fer res. Això ha sigut un accident que no se pot evitar. Hem tingut diversos incendis importants a Espanya, d'accidents de cotxes també. Per tant, on podem actuar? És a dir, així podem quedar-se merament en element desencadenador, però és igual que si algú té problemes de cor i té un disgust i va i li dona un atac al cor, el problema no és el disgust, perquè disgust en tenim. El que hem d'abordar és com tenir el pacient en la millor condició perquè pugui ser resilient. I el que passa és que, la demarcació de Castelló, per posar unes xifres molt concretes, del bosc que té avui al que tenia 50 anys abans, resulta que el 40% dels boscos d'avui no existien fa 50 anys. Hem fet un estudi ben profund de la Universitat Politècnica. I què n'hi havia fa 50 anys? Mancals, camps de cultiu. Camps de cultiu. L'abandonament d'aixòs camps de cultiu pot estar generant aquest problema? Ells és la causa profunda. L'abandonament rural, la Calaltén és una comarca típica, però n'hi ha moltes altres. L'interior de Cancelló està abandonat agrícola i ramaderament, i inclús en gestió forestal. Clar, si no ho gestionem aquest excés de biomassa, ja podem tindre els millors bombers del món que no podran parar. Esta vegada hem tingut sort perquè l'accident, que jo sàpiga, ha sigut relativament tard. El de Montitxelú va ser a les 11 del matí. I, a més, allà les línies de muntanya, que són molt més agrestes, que són del sistema bètic, anaven en la línia del vent, en la qual va poder córrer tot el que volia. Sí, i va fer com una barrancada. Que és el que passa a Cortes de Pallars en 2012. I va començar al més ponent possible i quasi arriba, no a la mar, però als tarongers de la Ribera. I el vent en el cas de Montitxelú també va ser més fort i més sostingut. Van tindre sort d'ahir també en el vent. Exacte, no? Per això una cosa van ser 2.600 hectàrees i això ha sigut 20. Però amb este mateix incendi, començat des de matí, haguera fet 100. Ja. Si n'hi ha per cremar, que no hem mirat encara en detall. Per tant, on podem... I a més, és molt interessant fer una comparació, perquè Castelló i Tarragona s'assemblen molt. A Tarragona, que també tenia molts problemes, s'ha recuperat molt la vinya. Tot el tema de Priorat, Conca de Bàrbara, Terra Alta. A Castelló no. No n'hi ha un tallafoc millor que la vinya, no. Perquè està cultivat i en estiu està verd. I el pitjor són els camps abandonats. El bosc, dins de tot, se pot controlar el foc, perquè el foc no avança massa ràpid. Però quan arriba un camp abandonat, que n'hi ha moltíssims, el foc agafa una força imparable. I, per tant, el que hem de fer és tornar a conreuar, si és possible, cultius que en estiu estiguen verds com la vinya, recuperar els ramats, que és molt difícil ser avui ramader d'extensiu. Hi ha gent que diu, no, millor no menjar pel canvi climàtic carn. No, menja carn del territori i de ramaderia extensiva, que són els ramats del bosc, que hi ha un projecte molt interessant de ramats del bosc, vins de foc, o sigui, el recuperar aquests cultius, aquests usos, i, òbviament, l'ús del mateix bosc, perquè si reduïm la càrrega de biomassa, el foc serà molt menys intens. Que ens donessis a clau de l'abandonament rural també ens fa pensar en l'entrevista que manteníem l'altre dia en diversos llauradors, problemes en la carxofa, en la cirera, en els cítrics, en la taronja, i camps que estan abandonant-se, buscar, potser, cultius alternatius. Ells diuen, nosaltres som la primera línia de defensa contra el canvi climàtic, en aquest cas contra els incendis. Hem d'ajudar els nostres llauradors i llauradores, hem d'ajudar al nostre camp i els pobles que no s'abandonen. Gràcies, Eduardo, per fer-nos aquesta perfecta radiografia de la situació. Molt amable, gràcies. Tens casa, si quan vulguis, per a parlar-nos d'aquestes qüestions, que és el nostre patrimoni. Gràcies per acompanyar-nos.